Manel, búscalo. Por debajo de mi padre. Participaven només 4 diables, que saltaven sense música els acords del cabal. I només el darrer embarcar era el xic de Sant Miquel. Mira, ¿ves ese que está al lado de la masa? Espera, la masa que... Este, el tambor este. Uy, los tenemos aquí, Cuando vete, cierra los ojos, tenemos que abrir la ventana. Que hamburguesas que desde aquí, tienes que la ves bien plantando, que guay, ¿no? Sí, però ara pillarem, no? No, només que s'aixeta quan vete ja està. Ja, perquè sí, van a comprar. No, ara se'n res, Al final dels plens i el salt extraordinari que podrem veure tot seguit. Que podem fer de terme a obrir un espai i sobretot tots que esteu entre la plana i el centre de la plaça intenteu anar enrere en direcció a la plana i d'aquesta manera obrir l'espai suficient perquè els 4 plens, els 4 diables plens puguin saltar al mig de la plaça. Holy fuck! A la de la càmera no li diu ni què passa aquí, mira que ja està allà al mig, no li diu ni res, tio, ves? Ah, pues demaneu als administradors.